Des de la sentència del Tribunal Constitucional en contra de l'Estatut sabem que el model autonòmic està esgotat. Les elits que han governat aquest país van trencar el pacte social que va configurar el règim de la transició. Com s'ha pogut comprovar de manera tràgica amb Grècia, ja no és possible fer polítiques favorables a la majoria sense trencar amb l'ordre establert. Hem de construir, per tant, un nou marc institucional que ens permeti fer front als poders oligàrquics i assolir la democràcia que vol la majoria. Per portar-ho a terme es fa necessari crear una majoria democràtica que recuperi els vells ideals que han caracteritzat les lluites populars des de fa segles. Ens referim a les velles consignes republicanes: llibertat, igualtat i fraternitat. I per fer-lo realitat, diem que volem una república catalana. Per a la tradició republicana a la qual pertanyem, la llibertat no és possible sense crear les condicions materials perquè tots i totes siguem igualment lliures. El concepte de llibertat va lligat al d'igualtat, però no reduint-la a la teòrica igualtat davant la llei, com fa el neoliberalisme. El poder de decisió no és el mateix per a tothom en una societat on les desigualtats no paren de créixer. No obstant, llibertat i igualtat són impossibles sense fomentar la fraternitat, és a dir, la solidaritat entre els oprimits i oprimides. És per això que volem posar en marxa processos constituents agermanats, a nivell tant nacional com estatal i europeu. Només així podem guanyar. El nostre projecte es basa en el reconeixement de la nació catalana com a subjecte polític, amb dret a decidir el seu futur de forma no subordinada a cap altre marc. Però no limitem el dret a decidir a la qüestió territorial com fan altres. Tenim dret a decidir sobre totes les qüestions que afecten les nostres vides, perquè el centralisme borbònic no és l'únic obstacle a la llibertat del poble català. Per damunt d'ell hi ha d'altres poders que frenen la sobirania dels pobles en benefici d'una minoria, cada cop més poderosa. Hem de tenir present el perill que suposa el tractat que els Estats Units i la Unió Europea estan negociant d'esquenes a la ciutadania. D'aprovar-se, el TTIP suposaria donar a les corporacions privades una capacitat per legislar que no els hi correspon. Per tant, demanar el reconeixement de la sobirania de Catalunya per una banda i per l'altra donar suport al TTIP com fa Convergència és una contradicció. Una incoherència com aquesta solament s'explica per la voluntat de controlar el procés per afavorir els interessos dels poders oligàrquics dels quals Convergència en forma part. Totes les corrents del moviment obrer català han defensat una Catalunya lliure tant del centralisme borbònic com de l'explotació del capital. Recordem que sempre ha estat la burgesia catalana qui ha preferit recolzar la dictadura franquista i la restauració borbònica en lloc de la independència. Una república catalana demana que siguem un sol poble. No podem permetre que el procés constituent es contamini d'arguments etnicistes excloents. El catalanisme popular sempre ha defensat que és català qui hi viu i treballa a Catalunya. Per tant, el dret de ciutadania de la futura república s'ha d'estendre a tota la població, sense posar barems d'integració a ningú. Només així tothom podrà sentir-se membre de ple dret d'una societat lliure i democràtica com la que volem.